Senyor Riu? Què passa, Bolboi? Per què estàs tan pàl·lid? Senyor, em referia a això. Què té això d'especial? És la làpida de la Midamaru, senyor Riu. Midamaru, què collons és aquest? No el coneix? Es tracta de la llegenda d'un llegendari temible samurai que va existir ara fa 600 anys. Era tan poderós que va encertar moltes víctimes amb la seva espasa. Tots li tenien por, el van acabar executant. Es diu que aquesta làpida servia per retenir l'odi del temible Midamaru. Vale, i què? Diu, i què? Si algú trenca la làpida li pot caure una maledicció. Si els tingués por a les malediccions, no podria menjar fetge! Ha trencat la làpida! I què té que veure el fetge? Això són ximpleries. No m'interessa aquest tal Midamaru, com es digui. I jo no li tinc por a aquesta pedra. No hem de fer-li cas a una làpida sense ànima. Recordeu el problema de la superpoblació i el valor del terreny. Déu meu, què ha fet? Millor me'n vaig. Qui redimonis ets tu? Bé, doncs, jo només passava per aquest barri, de debò. No es preocupi per mi, ja marxava. Sens dubte, tu deus ser. El mocós que es diverteix jugant al nostre territori. No, senyor, crec que em confon amb una altra persona. Aquest és el nostre lloc preferit. Ara mateix farem que ho entenguis. No, de veritat, estic molt bé així. Vinga, estàs en confiança. Classe C de primer grau. Què? Què t'ha passat? En Riu m'ha apallissat. Què? En Riu t'ha apallissat? T'han tornat a atacar aquells rebels? Volia fotografiar els fantasmes per poder ensenyar-vos-els. Encara segueixes amb aquests disbarats? Però és que... Res de peròs. Jo crec que el millor és deixar les coses com estan. Sí, l'esposa d'en Riu és molt més perillosa que aquests fantasmes. Manta, podríem matar-te. Oblida't d'ells. Però jo els vaig veure, de debò, creieu-me. Però nadie en ximpleries t'han deixat així, oi? No, es tracta de dues coses molt diferents. No és cert, és el mateix! Oblidem-nos d'aquesta discussió, vale? M'esteu malinterpretant. Jo els vaig veure. És veritat que els vaig veure! Manta! Us equivoqueu. Jo no dic mentides. És veritat. És veritat. És cert, no està mentint. Què? Oi que existeixen els fantasmes? Als del cementiri em van explicar tot el que va passar. No sé de què em parles. Ho sento, estic molt enfeinat. He d'estudiar. No puc perdre el temps com ho fas tu. Et dius Manta o Yamada, oi?
Au, vine amb mi. Ei, què fas? Espera un moment, on em portes? Amb el riu. Què? El meu avi em va dir que les persones que poden veure els fantasmes normalment tenen bon cor. Ara m'adono que no ets mala persona. No puc permetre que et tractin malament si tu no els has fet res. Deixa'm en pau. Vols anar amb en Riu, però ets prou fort per defensar-te'n? No saps que aquests tios són uns mamarratxos i el pitjor de tot és que són molts. Dubto molt que algú com tu pugui fer res per defensar-se. Bé, ara que ho dius, sóc molt dèbil. Així què penses fer? No et preocupis tant, ja veuràs com es soluciona. Vinga, afanya't. Manta, perdona que t'ignorés ahir. Hi ha gent que vol fastiguejar-me. Per això no vull explicar res, perquè la gran majoria no pot veure els fantasmes. Perdona. Em sents? Deies res? Sí, t'estava cridant. Ets tan amable de deslligar-me? Si ho faig, marxaràs corrent? Esclar. Doncs facis res. No, per què a mi? Bé, quan acabi tot et deslligaré. Només espera una mica i fixa-t'hi bé. I en què vols que em fixi? Vols que miri la pallissa que et clavaran, igual que la que em van clavar a mi? Com podria explicar-t'ho? Observa i veuràs. Només vull que m'observis amb atenció. Aquells tios són uns gallines. Aquesta veu és de... Qui és aquell que està allà sentat? Hola, em dic Yua Sakura i ell és el meu amic. I el coneixen, es diu Manta o Yamada. Hola, què tal? Senyor Riu, aquell nen és el d'ahir nit. Sí, me'n recordo. Sembla que vosaltres ahir a la nit li vau donar un tracte especial al meu amic. I per això he vingut, per agrair-vos-lo. Per agrair-ho? Vols dir que has vingut a venjar-te? Quin mocós tan valent. Sembla que tens ganes de visitar el més enllà. Els meus amics del més enllà també tenen queixes sobre tu. Diuen que ets una molèstia. Insolent, t'estàs passant de llest amb les teves pallassades. Ai, disculpa't amb ell. Senyor, nosaltres ens encarregarem d'ells. No és necessari que s'embruti les mans amb aquests insectes, senyor. Disculpa't, sisplau. Tranquil·litza't, no tinguis por. Tu sol no podràs amb ell. No estic sol! Aprofitaré l'oportunitat per venjar-me de l'ultratge de l'última vegada. Us ho agraeixo. De l'ultratge? No pot ser. Acabeu amb ell! Vull que m'observis detingudament, vale? Doncs endavant amb el repte! Amidamaru! Concedeix-me l'esperit! Sóc un xaman. L'enllaç coneix aquest món amb el més enllà. Ha dit un xaman? Allà va! Fusió d'ànima! L'ànima s'ha introduït al seu cos. Senyor Riu? Ha set tan ràpid que ni tan sols l'he vist. Xaman, l'enllaç coneix aquest món amb el més enllà. Tu ets el següent en rebre el seu càstig. Espero que estiguis a punt. Que dimoni s'ho secret. És com si fos una altra persona diferent.
No ho entenc. Què et passa? No em diguis que li tens por a la meva espasa. Ets un covard. Insolent! No et vulguis passar de llest! No et mataré.